Aquesta és l'activitat en la que dissenyareu les escates del vostre peix per imprimir-les després en 3D. Accediu i, evidentment, la primera vegada que entreu no hi haurà res. Llavors, el que heu de fer és crear un disseny 3D. I aquest és l'espai de treball. Ara és el moment de fer les escates. Comencem, doncs, a fer les nostres escates. Dibuixar les escates és molt senzill gràcies a aquesta nova eina que tenim aquí, que és l'Sketch. Algo així com esbós. Llavors la seleccionem fent un clic i la fiquem a qualsevol lloc del nostre plano de treball. I donem... I ens obre aquí un tutorial. Bueno, li donem aquí a continuar con el boceto. Feu clic en qualsevol punt d'aquí. Feu clic a qualsevol altre punt. Heu de tancar aquesta forma formant un quadrat, encara que no sigui perfecte. Jo faré aquí, 2, 3 i això sí, veieu? Automàticament es tanca. Molt bé, doncs tanquem i ja tenim el nostre rectangle. Això poc s'assembla a una escata, però una vegada tenim el rectangle, trapezi, quadrilàter, com li volguéssim dir, o com us hagi sortit, li donem aquesta eina d'aquí que és editar. Llavors aquí comencem la màgia. Per què? Doncs perquè nosaltres podem arrodonir i modificar la nostra forma de la següent manera. Fem clic damunt d'un punt i podem utilitzar aquesta eina d'aquí, per exemple, que és canviar a suavizado i ens converteix aquesta cantonada en una forma arrodonida. Com jo crec que també quedaria bé això que això fos rodó, me'n vaig aquí, selecciono aquest punt i també li dono aquest punt. Fixeu-vos que aquí ja puc jugar amb aquestes formes, puc fer així i això ja s'assemblaria més a una escata de les que solia utilitzar Calder. Quan acabéssiu d'editar, li doneu aquesta fletxeta i així és com quedaria la nostra forma. Si voleu continuar retocant, o per exemple, jo ara vull arrodonir aquesta i aquesta d'aquí, o li dono, com us he dit aquí, a editar la fletxeta aquesta, o doble clic i automàticament s'obre l'opció d'edició. Li dono aquí, vaig a donar-li aquí i aquesta també l'arrodoniré perquè no m'agrada que quedi sinó així tant. Molt bé, llavors aquí aquesta la puc baixar i puc donar una mica més la forma que jo volia. Per a mi aquesta forma és correcta, però això dependrà de la creativitat de cadascú de vosaltres. Una vegada tinguéssiu ja la forma que heu traçat al vostre esbós, li doneu a finalitzar boceto i aquí tenim la nostra escata. Tot i que la impressora ja veureu que no m'agafarà aquest color, sinó que el color de la peça serà el que jo li carregaré de fil. Per a saber quantes me'n falten i quines tinc, puc canviar-li de color. Hem d'assegurar-nos que l'altura de la peça sigui de 4 mil·límetres. 4 mil·límetres. Hem d'assegurar-nos també que complim la condició que el costat més llarg, que en aquest cas seria aquest, no supera els 10 centímetres. Si ens fiquem damunt d'algun dels quadradets blancs, veurem les mides, tant la més llarga com aquesta més curta, no? L'altura i l'amplada. Si heu dissenyat i segons el vostre disseny això ha de fer com a molt 10 centímetres, ficarem aquí 100. Per què 100 i no 10? Doncs perquè, si us fixeu, la configuració són mil·límetres. Sempre podeu agafar i modificar l'amplada a través dels quadrats negres. Anem a fer l'última operació sobre la peça, que és dibuixar-li els forats. Ha de tindre 2 forats aquí a la part superior, de 3 mil·límetres cadascun i separats 2 centímetres. Per a fer forats, el que hem d'utilitzar són els cilindres buits, aquest d'aquí. Llavors jo agafo un. Important, quan el fiqueu, modifiqueu aquesta opció d'aquí, costats, perquè si us fixeu, si ens apropem, si fem zoom, veiem que això són un polígon de 20 costats que formen un cercle. Llavors, si jo li fico en comptes de 20, 64, fixeu-vos que l'efecte ara és molt més semblant a una rodona. Molt bé, he de canviar aquesta cota que fica 20 per 3, li dono intro, i ara aquesta altra, faig clic i li fico 3. I aquí ja tindria el meu forat. Utilitzaré aquesta eina d'aquí, que és duplicar i repetir una còpia idèntica al cilindre en el mateix lloc. De manera que quan jo li doni i faci clic, semblarà que no ha passat res, però a la que jo ara comenci a moure'l, veuré que n'hi ha 2. Per a moure'ls, fixeu-vos que aquí hi ha l'opció ajustar rejilla, això vol dir que la separació de cadascun d'aquests quadrets petits és 1 mil·límetre. I si jo ara moc a través de les fletxes del teclat
l'objecte, cada vegada que li doni a una tecla, l'estaré desplaçant 1 mil·límetre. El que farem serà donar-li 20 vegades a la tecla de la fletxa cap a baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. El seleccionem arrossegant i li donem l'opció aquesta agrupar. Ara ja tenim els dos forats que entre ells no es mouran, sempre estaran igual i els ficarem aquí a la peça. Per exemple, si havíeu dibuixat de tal manera que el forat ha d'estar 3 mil·límetres per sota del vostre límit, doncs faríem 1, 2, 3. Si veieu que un dels dos forats, en ficar el de dalt de tot, queda fora, sempre podeu utilitzar la funció de girar per a que entrin dins de l'objecte. Per acabar la figura, el que hem de fer és seleccionar-ho tot i agrupar-ho. Per fer la resta no cal repetir una altra vegada tot, sinó que el que podem fer és una còpia d'aquesta, li donem aquí a duplicar, molt bé, i llavors quan jo faig doble clic tinc per una banda l'esbós, que si faig doble clic entro a editar-lo i aquí recordeu que amb aquesta eina o fent doble clic a la línia lila puc canviar una mica la seva forma. Si vull que això sigui una cantonada, li dono aquesta opció d'aquí. Sempre podem afegir també més punts amb aquesta eina d'aquí. Recordeu, finalitzar boceto. I una vegada tinc ja la nova forma de l'escata, piqueu-la del color que hauria de ser la realitat. Per exemple, jo m'invento que serà blau i quan clico fora se'm canvia. Si no respecta el color és perquè teníem els dos forats que entre si estan agrupats, per tant, doncs no patiu, el canvio després i ja està. Ja tinc les 5 peces, imprimirem dues de cada, d'aquest color, dues d'aquest, dues d'aquest. És molt important que ara les enviem a imprimir per separat. Hem de generar els fitxers STL per separat. Això ho farem de la següent manera. Primer, el que farem serà canviar el nom. Feu clic damunt d'ell i ficareu el vostre nom, primer cognom, i comenceu a ficar-li 1. Li doneu a intro, seleccioneu la primera peça, li doneu a exportar, la forma seleccionada, STL. Ara ja el tenim, si aneu a descargues, la teniu allà. Abans de descarregar la segona, canviem el nom i li fiquem 2. Li donem a exportar, STL. I hem de fer exactament el mateix amb la resta de peces. Tenim les 5 peces preparades per ser enviades al programa d'impressió.